següent convidat és tot un especialista en bandolers valencians. Ja són dos els llibres que ha presentat sobre estos personatges tan presents en la cultura rural del segle XIX. Parlem de bandolers amb Manuel Arcos. Molt bona nit i benvingut a Encontres. Hola, bona nit. Qui són els bandolers? Vull dir, per no fer una pregunta tan simplista, lladres, anarquistes, atracadors, àcrates o què eren? Al llarg del segle XIX hi ha una gamma ampla de varietats, diríem, d'activitats bandoleres. I tenim des de lladres a saltejadors de camins, assaltadors de cases de famílies adinerades, fins a segrestadors que apareix aquesta figura amb molta força durant el sexenni democràtic. O sigui, no podem classificar en una única, diríem, prototipus el bandoler valencià, el roder. Tenim una àmplia gamma al llarg del segle XIX. Bandoler i roder és el mateix? Sí, correcte. Roder diríem que prové etimològicament més del francès, rodar, vagarejar, anar errant, i bandoler és una paraula catalana, prové de bàndol, de les bandositats, dels bàndols que sorgiren en el 17, i aquest bandolerisme de sang entre famílies adinerades per aconseguir el poder en una determinada zona. I la idea romàntica d'un bandoler un poc Robin Hood que furtava o agarrava els diners dels rics per a resoldre situacions dels pobres, això què? Mira, la idea romàntica del lladre... Però es dona això o no? No, en el segle XIX al País Valencià no he trobat un bandoler noble en el sentit que el que furtava ho repartia en les classes populars. Almenys podíem anomenar com a lladre noble només una figura que és el gatet d'Otos, que quan és jutjat i condenat ací a València per l'audiència, només és condenat per delictes contra la propietat privada, per delictes de robatori. Ell i Citala de Milleneta són condenats a 2 cadenes perpètues. Són els únics lladres que actuen en quadrilla, que diríem que no són acusats en cap moment de delictes de sang i que fins i tot els dos, quan són jutjats, diríem que ells mateixos s'autoinculpen de ser caps de quadrilla. Però a banda d'estos casos tan, diríem, excepcionals com el gatet d'Otos i Citala, al llarg del segle XIX no trobem aquests lladres romàntics que són més fruit de la mitificació. I en aquest segon treball jo he indagat un poc en les claus de per què les classes populars, per què la cultura oral valenciana ha mitificat i ha construït frases fetes, s'han fet fins i tot cobles, cançons, el cançoner valencià té cobles dedicades a bandolers, a Conole de Torrent, al gatet d'Otos, al Xato de Xella. I trobem també en la toponímia moltes referències al bandolorisme, però sempre d'una forma afectuosa. I per què ha passat això? Per què les classes populars han construït aquesta idea llegendària del Robin Hood? Doncs perquè les claus les trobem en les mètodes, en les pràctiques que va dur a terme el mateix estat al llarg del segle XIX. Comencem per la pena de mort, que tenia diverses varietats. Pot ser que fora efectiva aquesta pena de mort, però causava antipatia, rebuig en les classes populars. I després, a partir de la segona meitat del segle XIX, tenim una evolució en les pràctiques, diríem, repressives de l'Estat. Apareixen molts roders valencians morts en emboscades, apareixen molts bandolers valencians morts en cordes de presos, i això era sempre la versió oficial, o sigui, intentaven fugir, la llei de fugues. Fins que apareix després un poc la polèmica o la brega dialèctica entre els mitjans de comunicació de que la versió oficial no és la més creïble. N'hi ha, en el nostre territori, n'hi ha algunes comarques més pròpies o adients per al bandolerisme. Pareix que de Torrent a Oliva, no? Sí. I per què? Si és que n'hi ha una explicació, potser no, però... Les comarques valencianes, jo en el segle XIX he pogut localitzar, diríem que el bandolerisme, l'activitat bandolera vuitcentista valenciana, diríem que es divideix en 3 etapes. La primera, les acaballes de l'antic règim, el primer terç del segle XIX,
I ahir tenim focalitzats la zona de Xàtiva, Alcoi, la governació de Dénia, que és a Fort Marina Alta, i fins i tot les muntanyes de Crevillent, on actua Jaume el Barbut. Avancem èpoques, tenim a mitjan segle el Gatet d'Otos, que actua a la vall d'Albaida. I el Mascarat? El Mascarat és anterior. És anterior, no? Sí, el Mascarat que dona nom a aquest topònim, als túnels del Mascarat. Clar, a la cova del Mascarat. Correcte, a la serra de Bèrnia. I després avancem segle i tenim tres zones durant el sexenni democràtic, 1868-1874, tenim tres zones fortament, diríem, diferenciades en quant a activitat bandolera. La zona de l'antiga carretera RAL de Madrid, el camí de les Cabrelles, això seria una zona, Camp de Túria, Folla de Bunyol, i fins i tot Vall dels Alcalars de la Ribera Alta. Després tenim la zona més enllà del Xúquer, zona de la Costera, Xàtiva, Ribera Alta, i fins i tot el Comtat. I finalment, després del Montgó, tenim la zona on operen els segrestadors de la Marina, el cap de la quadrilla de la qual és Pep de la Tona. Ahir tenim tres zones molt destacades i que diríem que es repeteixen, diríem que es reiteren al llarg del segle XIX. El bandolerisme pareix que es nodreix dels soldats de la guerra contra el francès que se queden sense... Un poc com passa en els Estats Units en la guerra de Vietnam. Quan tornen els soldats no tenen faena, no saben què fer, i molts se dediquen a certa delinqüència en els Estats Units. Pareix que, o tinc jo la idea, de que es nodreix precisament de soldats de la lluita contra el francès que tornen, no tenen no lloc on anar a treballar i s'organitza la seva experiència militar d'esta manera. El saqueig, evidentment, tens tota la raó. O sigui, quan s'acaba la guerra, 1813, són els últims que se'n van de Dénia, els últims francesos. Hi ha molts soldats que després de la guerra diuen, i què fem ara? Estan acostumats als saqueigs, a assaltar cases, i això dona peu a que durant el sexenni, diríem, absolutista, on el capità general de València és el general Elío, hi ha una activitat bandolera, molt específica, i és l'assalt a cases de famílies adinerades. Estos assalts són protagonitzats, els caps de quadrilla són precisament quasi tots gent que està sotmesa a la disciplina militar. I ho veiem en el tipus d'ajusticiament, perquè l'afusellament o l'arcabussejament és la pena de mort que s'aplica a soldats, als militars que diem que han actuat com a bandolers. I sí que és veritat que després de la guerra del francès hi ha molt soldat, com el rajoler d'Ador, que és el que em ve al cap, que després del francès què passa? Estan acostumats als saqueigs, a l'assalt, i continuen. Però els roders eren violents, en principi, en la seva... Sí, o sigui, tenim un decorat, diríem, sumament violent al llarg del XIX. I el més curiós és que tenim la societat real al llarg del segle XIX en el territori valencià, és que és una societat sumament violenta. No només la violència naix des del poble, el mateix estat aplica violència. I sí, és veritat que hi ha moltes morts violentes, ara ens tirarien les mans al cap si vegueren els signes de delinqüència que apareixen, per exemple, en l'última obra que he fet del tio Joan de la Marina, en 3 partits judicials concrets, no, són 2 comarques i mitja, 3 partits judicials com són Xiva, Carlet i Llíria, que, bé, arriba a semestres amb 16 morts violentes. I sí que és veritat que al llarg del segle XIX hi ha molta violència. Hi ha una cosa prou curiosa, perquè una persona que fa un robatori i tal espera millorar el seu nivell de vida per tindre coses que, si no, no té. Però, clar, en aquest cas els bandolers, què feien? On s'amagaven? On anaven? Perquè els diners no podien tornar ni al poble ni al lloc perquè eren més o menys coneguts, no? On s'amagaven? Com fugien de la justícia? Bé, hi havia de tot. Hi ha una llegenda, no? S'ha construït una llegenda que la gent s'imaginava que el roder sempre estava constantment fugint per les muntanyes, s'amagaven coves, en masos. El roder fins i tot de vegades feia colps
en localitats llunyanes a la seua, i després feia vida normal. Jo vaig fer un opuscle d'un roder que va fer quadria en Camot, que va donar peu a la frase feta valenciana acabar con Camot. Camot era un roder. Este company de Camot feia vida normal en Gandia. En Gandia estava casat i ell feia robatoris en Bocairent, en la zona de Xàtiva, etc. O sigui, hi ha un imaginari que la gent s'ha construït, la idea de que el roder constantment fugia, i realment no, el roder tornava de nit, no hi havia vigilància tan efectiva com ara podem pensar. I es diu, o jo he escoltat, o he llegit, que quan es crea la Guàrdia Civil en 1844, en certa mida es crea per a lluitar contra el bandolerisme. Sí, o sigui, el tenor, la base fonamental d'aprovar el Reial Decret que dona peu a la creació de la Guàrdia Civil és per a actuar en les zones rurals contra aquestes quadrilles de bandolers. Sí, evidentment. La Guàrdia Civil es crea en 1844 perquè diríem que faltava un cos d'ordre públic, el cos de fusellers, la companyia solta de fusellers, els Minyons, els coneguts Minyons, ja estaven en decadència, i aleshores l'Estat crea aquest cos estatal de la Guàrdia Civil en 1844 evidentment, per a lluitar exclusivament el bandolerisme a les zones rurals. I quan s'acaba el bandolerisme? Si és que s'ha acabat. Sí, s'acaba. El bandolerisme entès com a bandolerisme, com a violència social del segle XIX. Tenim l'última fase, la fase crepuscular, on ja els bandolers ja no reben tant suport de les classes populars. Diríem que el que veiem són, roders solitaris, i són ja finals de les acaballes del segle XIX, principis del XX. Tenim a Pinet, que actua en les comarques centrals, de Finestrat ell, després tenim a Conole de Torrent, i l'últim bandoler ja diríem que cau abatut per les forces d'ordre públic, en concret de la Guàrdia Civil, és el Chato d'Eche, ja mort en Agna, en 1904. O sigui, el que tenim és que ja a finals de segle veiem activitat bandolera, però també molt determinada, molt concreta. Són roders solitaris, ja no operen aquestes grans, aquestes clàssiques quadrilles de lladres, i bé, la fi del bandolerisme ve motivada també per el pas a la societat industrial. Ja no hi ha tanta raó de ser, diríem que en les zones rurals i també a tot arreu s'estabilitza a nivell polític. La gent està més educada també. Sí, hi ha més educació, hi ha més accés a l'educació, a l'escola, la política és més estable, el caldo, diríem, de cultiu del bandolerisme és quan hi ha convulsió política, i quan arriba la restauració, amb Alfons XII, hi ha una certa alternança en el poder, Cànovas Sagasta, que això aporta estabilitat política. I clar, ahir ja no hi ha, diríem, ingredients per a motivar aquesta activitat bandolera. Manuel Arcos, moltíssimes gràcies. Interessantíssim. Interessant la conversa, interessantíssims els llibres i el tema, tot. Moltíssimes gràcies per estar en contacte. A vosaltres. Gràcies. Vegem ara